tecnologies de la informació i la comunicació formen part de les nostres vides. De fet, esteu veient aquest vídeo gràcies a aquestes noves tecnologies. Ara heu sentit a dir, de fet, probablement vosaltres també ho haureu dit alguna vegada, que els vostres fills són nadius digitals. I és cert, però això no vol dir que siguin experts digitals. Vol dir que han nascut amb aquestes tecnologies, no que les dominin o que ja neixin ensenyats. Tots tenim molt a aprendre. Per això, quan trieu una escola per als vostres fills, també heu de considerar com incorpora a aquella escola les tecnologies de la informació i la comunicació. Està iniciant l'escola algun tipus de pla pilot que afecta el curs on voleu inscriure el vostre fill? Disposa l'escola d'instal·lacions i recursos tecnològics, com ara pissarres digitals? S'utilitzen ordinadors portàtils, netbooks, iPads, tablets? Es fan servir llibres digitals? De quina manera? Alternativament amb el suport paper o en cooperació amb el suport paper? Comportarà això alguna despesa addicional per vosaltres? Quina és la política de l'escola en relació amb l'ús dels mòbils? De prohibició, d'utilització en determinats horaris i en determinats moments amb una finalitat didàctica? Hi ha blocs de les assignatures dels professors? En definitiva, es tracta de veure si els vostres criteris coincideixen amb els criteris de l'escola. Si coincideixen amb la vostra manera de viure aquestes noves tecnologies de la informació i la comunicació. Com les viviu vosaltres, pares i mares? Amb un rebuig hipercrític o amb una adoració acrítica? Penseu-ho bé, perquè si bé sou immigrants digitals, això no vol dir que no pugueu ser immigrants molt apanyadets. En altres vídeos us oferirem nous consells i orientacions per triar una bona escola per als vostres fills. Però amb tranquil·litat, perquè recordeu que si bé l'escola és la segona llar dels vostres fills, la vostra llar és la seva primera escola.